Tot estat mental té la seva conseqüència en la realitat. És el mateix que ocorre quan pensem que alguna cosa ens anirà mal, fins que acaba malament. O al revés, que ocorre alguna cosa bona perquè durant el seu procés hem sigut optimistes. Sembla que tot està davall el nostre control, veritat? Doncs no. L'efecte Pigmalió estableix que la potencial creença o expectativa que té una persona en una altra condiciona el seu rendiment de forma notable. Els mestres en els seus alumnes, per exemple. El seu precedent el trobem amb l'experiment que va realitzar Robert Rosenthal als anys 60. Primerament, va realitzar un test d'intel·ligència a una determinada classe, amb el resultat següent. Tots els alumnes tenien capacitats i habilitats semblants, és a dir, ningú sobreeixia per la seva intel·ligència. Això no obstant, aquest senyor va manipular els informes, de manera que cert percentatge de la classe haguera obtingut millors resultats, passant-los al seu tutor. Així ve el cas. El tracte diferenciat i les altes expectatives que aquest tutor tingué amb aquests alumnes, que recordem, no eren més intel·ligents que els altres, va provocar en el següent test d'intel·ligència aquests estudiants sí acabaren obtenint resultats molt més elevats que la resta dels companys. Queda clar, per tant, que els estereotips o idees que un professor pot crear envers el seu alumnat pot influir positiva o negativament en el seu rendiment.